Com conrear bulboses d'estiu. Dàlies, gladiols, canyes d'Índia, begònies tuberoses, lliris, iris... Totes aquestes plantes d'espectacular floració són bulboses d'estiu. Les seves esplèndides flors són impactants al jardí i en els testos de la terrassa. S'anomenen bulboses en un sentit ampli perquè tenen un òrgan de reserva subterrani capaç de generar una nova planta. Aquest òrgan pot ser un bulb, com en els àlium, un tubercle, com en les dàlies, un corm, com en els gladiols, o un rizoma, com en els lliris i les canyes d'Índia. Les bulboses d'estiu acostumen a florir des de juny fins a octubre. És per això que cal plantar els bulbs entre març i abril. Ara bé, quines condicions necessiten aquestes plantes? Malgrat que la majoria de les bulboses d'estiu necessiten sol, algunes prefereixen un lloc en semiombra. Abans de plantar-les, consulta què diu el sobre de l'exposició que necessiten. El substrat ha de ser ric en matèria orgànica i humus, lleuger, solt i amb bon drenatge, un aspecte clau per evitar que els bulbs es podreixin. Prepara el sòl removent la terra i afegint-hi compost o torba, de manera que quedi solt i esponjós. Si cal, pots afegir una mica de sorra de riu o graveta per a millorar-ne el drenatge. Abans de plantar-los, presenta'ls sobre la terra tenint en compte la distància adequada entre bulbs, segons la grandària que assoliran les plantes. Fixa't en què diu el sobre del fabricant. Ha arribat el moment de fer els clots. Utilitza un plantador de bulbs o una paleta i dona'ls la profunditat que indica el sobre. Acostuma a ser aproximadament del doble de la grandària del bulb. Introdueix el bulb amb el punt o els punts de creixement cap amunt. Cobreix-lo amb la terra extreta i afegeix el compost a la superfície. A continuació, rega'l generosament. Necessitaran reg regular, sobretot si estan en un test. És important que el substrat no s'assequi, però tampoc no s'ha d'embassar. Les bulboses són molt sensibles a l'excés d'aigua. Acostumen a ser força resistents a les plagues, però la planta i el bulb mateix són una menja per a cargols i llimacs. Escampa antillimacs entre les plantes per a protegir-les. Si notes la presència d'un fong a les fulles, aplica-hi un fungicida polivalent el més aviat possible. A les regions més càlides no caldria desenterrar els bulbs. Només caldrà tallar les tiges ben arran de terra quan s'hagin assecat perquè el bulb rebroti amb força la primavera següent. A les zones més fredes o humides és preferible extreure els bulbs de la terra i guardar-los fins a la primavera següent. Una vegada seques les fulles i les tiges, es desenterren i es netegen. Cal deixar-les a l'aire 1 o 2 setmanes en un lloc sec i fresc. Quan els bulbs estan completament secs, es ruixen amb un fungicida i es guarden en una capsa de cartró o en una bossa de paper. Deixa'ls en un lloc fosc i sec. Els bulbs que creixen en testos poden deixar-se allà. Només cal portar-los a una habitació fosca i suspendre totalment el reg.